Hola, què tal? Molt bona nit. Els casos de violència masclista augmenten, però paradoxalment les denúncies baixen. A Terrassa s'han atès, en el que portem d'any, 851 dones, un 7,5% més que el 2013. Per lluitar contra la violència masclista, l'Ajuntament engega una campanya amb diverses activitats. Us ho expliquem en uns moments. Abans repassem altres titulars de la jornada. L'Ajuntament està substituint pollancres per lladoners a Can Jofresa i a Camparellada. El principal motiu és evitar al·lèrgies derivades de la floració d'aquests arbres. Milers de terrassencs han visitat el cementiri durant aquest dissabte 1 de novembre, seguint la tradició de Tots Sants. Durant tot el dia s'ha posat un bus especial gratuït des de l'estació del Nord. Els castellers de Terrassa han fet una gran actuació per la seva diada. Els blau turquesa han descarregat el 9 de 7, el 4 de 8 i el 3 de 7 per sota i dos pilars de 5. El Terrassa posa fi a la ratxa de victòries consecutives després d'ensopegar per 1 a 3 contra la Unió Esportiva Figueres a l'Olímpic. Tot i avançar-se en el marcador, els errors en defensa dels de David Pirri en el segon temps i tres jugades que han acabat amb pilota al pal han acabat donant el triomf als empordanesos. Per la seva banda, l'Atlètic arriba al clàssic contra la Gara en un bon moment de forma. Ahir els de Roger Pallarols van derrotar el Club de Campo per 3-2 amb dos gols d'Ignasi Guerrero en els darrers minuts. Una trentena d'activitats formen part del programa de la campanya contra la violència masclista de l'Ajuntament de Terrassa, que arrenca avui. I és que la violència contra la dona continua molt present. La majoria de víctimes són autòctones de classes mitjana i el més preocupant és que, segons els experts, els joves reprodueixen estereotips. Els nois dominen i les noies es sotmeten i obeeixen. Els casos de violència entre els més joves repunten un 8% cada any. Terrassa reitera el seu compromís ferm en la lluita contra la violència masclista i és que, malgrat els avenços formals i les lleis, 42 dones han mort en el que portem d'any a tot l'estat espanyol a mans de les seves parelles o exparelles. 9 a Catalunya. Però més enllà del balanç de víctimes mortals, milers de dones pateixen violència masclista cada dia. Segons les dades de la regidoria, 851 han estat ateses fins a 30 de setembre. D'aquestes, el 53,5% 5% patien situacions de violència. L'any passat, en aquests 9 mesos, s'havien atès 791. Per això es parla d'un increment del 7,5% respecte al 2013. Les dones autòctones d'entre 25 i 50 anys, casades amb dos fills i un nivell d'estudis i econòmic mitjà, conformen el perfil majoritari que pateix aquesta violència. En definitiva, la vida i la parella perfecta que sempre ens havien venut, ahir era on més violència hi havia. Així, mentre augmenten els casos perquè es cronifiquen i perquè el Servei Integral d'Atenció a la Dona es coneix cada vegada més, paradoxalment baixen les denúncies i les ordres de protecció. A Terrassa, el 2013, es van presentar 463 denúncies, un 12,5% menys que el 2012, però és que el 2011 eren 738 les denúncies presentades. Un altre motiu que explicaria l'increment de la demanda del servei és un conveni signat amb el Consell Comarcal per atendre dones dels municipis més petits de la comarca. Amb totes aquestes dades, l'Ajuntament ha dissenyat el programa de la campanya contra la violència masclista 2014, que incideix directament en la població més jove i, per primera vegada també, entre la gent gran i les dones amb dificultats auditives. Hi ha previstes una trentena d'activitats entre el 3 de novembre i el 4 de desembre, cinefòrum, tallers, xerrades i exposicions i les segones edicions d'un concurs de relats curts i un altre de vídeos d'un minut que s'adreça a l'alumnat de quart d'ESO i batxillerat. 15 entitats han participat en l'elaboració del programa. La principal novetat serà el mateix 25 de novembre en l'acte central de la campanya, coincidint amb el Dia Internacional contra la Violència Masclista. Llavors el que es farà és que a tots els centres cívics de la ciutat hi haurà una concentració que serà concentracions simultànies i de rèplica, on es farà, igual que sempre es fa al Raval, la lectura d'un manifest unitari, un minut de silenci i cada districte, allà davant del centre cívic,
doncs, amenitzarà de la forma doncs, que ells considerin. És el que estem treballant d'aquí al 25. La campanya compta amb una partida d'uns 8.500 euros. Mira, és el dia d'ayer i plantejar-lo i crear-lo. Un nou col·lector a Can Jofresa soterrarà les aigües residuals fins la riera, amb el que s'evitarà també les males olors. Es millorarà, per tant, la qualitat ambiental de la zona i s'evitarà el seu ús per al rec dels horts. El col·lector vorejarà el nus viari que enllaça la carretera de Rubí amb l'avinguda de Santa Eulàlia. Fins ara, les aigües residuals provinents del carrer Roger de Llúria i que desembocaven a la riera del Palau circulaven a cel obert. Passaven per sota l'avinguda de Santa Eulàlia i travessaven una zona de conreus entre el barri de Can Jofresa i la carretera de Rubí, sense una adequada canalització. Ara, però, s'està instal·lant un nou col·lector que soterrarà aquestes aigües residuals millorant les condicions ambientals de la zona i evitant el seu ús per al rec dels horts. El col·lector tindrà 210 metres de longitud, vorejant el nus viari que enllaça la carretera de Rubí amb l'avinguda de Santa Eulàlia. Les obres tenen una durada prevista de 10 setmanes i no afectaran en cap cas el trànsit d'aquestes dues vies. El cost dels treballs és de 107.000 euros, la majoria dels quals, un 80%, els aporta la Unió Europea mitjançant els fons de cohesió 2007-2013. Amb aquest projecte s'esgoten aquests fons que van fer possible la xarxa de clavegueram de les Martines i els projectes de telecontrol d'aigües residuals. Can Jofresa i Can Parellada suprimeixen aquests dies els arbres de l'espècie pollancres. El principal motiu de la mesura és evitar problemes de salut a persones al·lèrgiques derivats de la floració d'aquests arbres. L'actuació forma part del programa Barris en Marxa. L'Ajuntament de Terrassa està fent tasques de substitució d'arbrat a Can Jofresa i a partir d'aquesta setmana també a Can Parellada. En els dos casos es tracta de reemplaçar pollancres per lledoners, el que comportarà una millora mediambiental per als veïns d'aquests barris. El principal motiu de la mesura és evitar problemes de salut derivats de la floració d'aquests arbres. Les al·lèrgies al pol·len de diverses espècies vegetals afecten cada primavera més de 500.000 de persones a Catalunya. Es coneix amb el nom de pollancre o xop el conjunt d'espècies de la família Populus. Són arbres caducifolis de creixement ràpid que poden arribar als 30 metres d'alçada. En la natura sovintegen prop dels cursos d'aigua i també s'utilitzen com a arbre ornamental i per obtenir fusta. Els treballs a Can Jofresa se centren a la carretera de Rubí. En aquesta via es retiren 16 pollancres que, a més de provocar molèsties a les persones al·lèrgiques, no guardaven les distàncies adequades. Durant la segona quinzena de novembre es plantaran 10 lledoners, ampliant-se les distàncies entre ells i facilitant així el seu creixement en les millors condicions. A Can Parellada se seguiran els mateixos criteris i es retiraran 75 exemplars de pollancre que seran substituïts per 65 lledoners. Com mana la tradició pel Dia de Tots Sants, els terrassens han omplert aquest 1 de novembre al cementiri municipal. Durant tot el dia s'ha posat en servei un bus especial gratuït des de l'estació del Nord fins al complex funerari. A més, el cementiri ha programat diverses activitats, com ara el concert en record dels difunts. Milers de terrassencs han visitat el cementiri aquest dissabte 1 de novembre seguint la tradició de la Diada de Tots Sants. La jornada ha estat un anar i venir constant de gent durant tot el dia per visitar, posar flors i netejar làpides dels seus familiars. Han estat molts els que han anat passant des de primera hora del matí per aquest espai per recordar els seus difunts i vestir els nínxols. L'hora de més afluència, les 12 del migdia. Un dia especial i amb moltes emocions. Normalment venim entre setmana per no trobar tanta aglomeració, però bueno, aquest any ens ha vingut així. Sí, la família, más que nada, viene hoy un día de visitar a la familia y cuando hay que venir accidentalmente por algún familiar que haya muerto. Bueno. Es un día especial de recuerdo y de, sí, de emoción. Pero recuerdo que mi madre y mis padres están aquí y me hace mucha pena. Yo recuerdo las personas que están aquí, se portaban muy bien, los tíos estimaban mucho. I crec que la vida hem fet per ells molt bé. Jo tinc records molt macos d'ells, tots plegats. Records del que ells parlaven a la nit, després de sopar i coses. Converses que teníem de política i això. Venim a veure'ls i cuidar-los, netejar-los i... Bueno, te'n recordes tot l'any, per això, el que passa que vens aquí una miqueta també cuidar-los una mica, de tant en tant. Lo que pasa, yo creo que esto ya es un poco de rutina, ¿no? Que vas cogiendo, nos juntamos y estamos aquí, y luego pues normalmente ya ese día lo solemos pasar juntos y ya está.
El complex funerari ha comptat, com cada any, a l'entrada amb les tradicionals botigues de recordatoris i flors que han servit per acabar de comprar els darrers detalls. Enguany, el cementiri també ha programat altres activitats, com l'acte d'oració per al procés espiritual de les ànimes, l'Eucaristia o el concert en record dels difunts. Durant tot dissabte s'ha posat en servei un bus especial gratuït des de l'estació del Nord fins al cementiri. I els comerços del centre han aprofitat la jornada de Tots Sants per obrir com si d'un dissabte més es tractés. Els establiments han coincidit en remarcar que, tot i ser festiu, es tractava d'un dissabte com qualsevol altre i no han notat la diferència pel que fa a les vendes. Els comerços del centre de Terrassa han obert aquest dissabte 1 de novembre, tot i ser festiu. El Dia de Tots Sants és una de les festivitats en què la Generalitat autoritza obrir i els establiments ho han aprofitat per aixecar la persiana. Alguns, fins i tot, ho han fet amb algunes ofertes o descomptes per atraure més els consumidors. Les botigues han coincidit en remarcar que es tractava d'un dissabte com qualsevol altre i no han notat la diferència pel que fa a les vendes. A mi, jo, obrir els dies els diumenges no m'agrada, però avui considero que és un dia, els fer primers de mes i ser dissabte, considero que és un dia bo per obrir. No és que s'hagi mogut molt la gent, però de moment hem anat fent. Bueno, ha anat força bé, no hi ha tanta gent com els altres dissabtes, però bueno, s'ha mantingut més o menys. Ha estat bé. Està anant força bé. És un dissabte normal. Penseu que no hi ha pont. Vull dir que la gent fa la seva vida quotidiana. El dissabte dedica a anar a comprar. És un dissabte bé. Bo. L'obertura ha permès als usuaris adquirir les compres amb major tranquil·litat, setmanes abans de començar la campanya de Nadal, amb què els comerços esperen remuntar les vendes. Aquesta tarda, sobre les 3, s'ha produït un accident de trànsit a la rotonda situada al carrer Colom amb el carrer Anoia, a prop de Parc Vallès. Dos vehicles han col·lisionat dins la rotonda i un dels conductors ha resultat ferit. Al lloc dels fets s'hi han apropat dues dotacions dels bombers, dues de la policia municipal i també dues ambulàncies del SEM. El ferit ha estat traslladat en ambulància a l'Hospital Universitari Mútua de Terrassa. L'accident ha provocat llargues cues i retencions de vehicles. Diada dels castellers de Terrassa aquest diumenge al Raval de Montserrat i que no han desaprofitat amb una magnífica actuació. La colla de la Turquesa ha descarregat tots els castells que s'havia proposat. Els castellers de Lleida han estat els convidats de la diada i no s'han quedat enrere. Gran actuació dels castellers de Terrassa aquest diumenge amb motiu de la seva diada. El Raval de Montserrat ha estat l'escenari on els Blau Turquès han descarregat tots els castells que s'havien plantejat, el 9 de 7, el 4 de 8 i el 3 de 7 per sota. Lluny de poder consolidar els castells de 8, el gran repte de la temporada, en els darrers assajos han pogut treballar amb molta gent i fer possible el 9 de 7. Així doncs, els Blau Turquès han descarregat a la primera ronda un castell que la colla només se l'havia plantejat l'any 96 i finalment no el van poder fer. Ja en la segona ronda han apostat pel 4 de 8, una estructura que aquesta temporada se'ls havia resistit en més d'una ocasió. És la segona vegada que l'aconsegueixen descarregar després del de la Festa Major. A la tercera ronda, i per completar una actuació perfecta, han apostat pel 3 de 7 per sota, una estructura molt treballada que també portaven molts anys sense aconseguir-lo i finalment l'han pogut plantar a plaça. El cap de colla, Xavi Nou Viles, creu que han arribat en el seu millor moment de forma en el tram final de la temporada. En l'últim mes, mes i mig, el canvi ha sigut molt gran. La canalla té moltíssima il·lusió per fer castells, siguin els que siguin. Els castells de 8 els veiem una mica més lluny, més enllà del 4 de 8, el que són el 3 de 8 i així. Però, vaja, amb aquesta il·lusió i amb aquestes ganes, tant de la canalla i després de tota la colla, sí, realment tenim una mica la sensació de que ara arribem en un molt moment, en un molt bon moment. Des d'Avi a Mili havíem encadenat actuacions de bé deixar els castells només encarregats, per tant, caure a la descarregada o bé fer intents desmuntats, i això és algo que va cremant molt a la gent que ve cada cap de setmana i ve cada setmana a assajar. En canvi, una diada on els tres castells que et planteja els pots fer a la primera, descarregues els tres i de més, doncs és just el contrari, alegria, joia i a disfrutar-ho. Els castellers han compartit plaça amb els castellers de Lleida, que han descarregat un 5 de 7, un 2 de 7, un 4 de 7 i han acabat l'actuació amb un menú de 5. Tot seguit, la informació esportiva del cap de setmana. Encapçala aquest bloc la derrota del Terrassa a casa contra el Figueres, trencant així la ratxa de victòries consecutives de l'equip de David Pirri. Ens ho explica Joan Gutiérrez. Aposta per la Lliga de les Estrelles. Esportium, la teva millor aposta. Esportium patrocina els esports.
Bona nit. El Terrassa no ha pogut sumar el sisè triomf consecutiu i aquest diumenge ha perdut per 1-3 amb la Unió Esportiva Figueres, escampant-se així qualsevol opció d'entrar en llocs de play-off d'ascens. Els agarencs han estalviat fins a 3 pilotes al pal. L'altre hàndicap, els de David Pirri, han estat els errors en defensa, claus també en la derrota. La Unió Esportiva Figueres ha trencat la ratxa victoriosa del Terrassa. Després de 5 triomfs consecutius, els de David Pirri han sumat aquest diumenge la quarta derrota en perdre per 1-3. Una ensopegada que s'explica pels errors defensius i també per les pilotes que s'han establert al pal, fins a 3 en aquest partit. La primera d'elles ha arribat en el primer minut. Una centrada de Guille Ramon la desvia amb el cap Marc Vilajosana i Carles Montoro, forçat, envia la pilota a la fusta. Al quart d'hora, però, el mateix Vilajosana ha fet l'1-0 en una bona acció personal que ha comptat amb l'ajuda d'un defensa que ha desviat mínimament la trajectòria del seu xut. El Terrassa ha estat superior als empordanesos en la primera meitat i podia haver sentenciat el partit, amb un cop de cap de Vilajosana que ha marxat alt i amb una rematada del mateix davanter que s'ha estavellat al pal. El partit ha canviat radicalment en la represa. Revert, en el primer minut, ha aprofitat una assistència de Pedro per empatar. I dos minuts més tard, una falta d'entesa entre el porter agarenc i Sergi Pérez ha acabat amb el defensa introduint la pilota a la seva pròpia porteria. El Terrassa s'ha enfonsat amb el marcador en contra i més quan ha vist que la fortuna no estava al seu costat. El travesser repel·lia un fort xut d'Àngel Pérez que podia haver significat l'empat. Però del 2-2 s'ha passat a l'1-3 en el minut 78. Henry ha aprofitat que els jugadors del Terrassa estaven embolcats a l'atac per sentenciar. Això sí, amb l'inestimable col·laboració d'Ortega, que no ha estat encertat. El 1-2 y el 1-3 son dos regalos, dos errores que normalmente no acostumbran en un partido a pasar y nos ocurre en algunos partidos. Y si tiramos la vista hacia atrás de partidos en el descanso, nos cuesta los primeros minutos y bueno, vamos a intentar a ver si podemos corregir eso, pero sí es clave, ¿no? Que en 4 minutos que prácticamente estás dentro del vestuario con la botella de agua descansando, pues te dan la vuelta en el partido y es un mazazo, están jodidos como lo estoy yo. I a seguir, i a intentar firmar otra misma ratxa, no? Amb aquesta derrota, el Terrassa baixa fins a la 9a posició i veu com les places del play-off s'allunyen a 3 punts. Toca reaccionar diumenge al camp del CUE, al Castelldefels. La tensió que s'ha viscut aquesta setmana al Terrassa amb el creuament de declaracions entre el seu president, Jesús Fernández, i els dirigents del futbol base Terrassa ha estat evident a la llotja i també a les graderies. De nou, les penyes del Terrassa situades al gol nord de l'estadi han manifestat la seva inquietud per la situació institucional que viu el club. A través de diferents pancartes demanen a Jesús Fernández que deixi l'entitat i que s'aclareixi el futur de la mateixa. Aquests dies han estat prou convulsos quan la crisi institucional ha esquitxat la plantilla que ha cobrat tard la darrera nòmina. Jaime Fuentes, jugador i un dels capitans de la plantilla, manifesta la inquietud que es viu al vestuari, però també desmenteix que hi hagi jugadors que hagin rebut ofertes d'altres clubs per marxar. No, la duda de que no sabemos exactamente que no sabemos en cómo está la cosa, ¿no? No sabemos si tenemos duda de este tema, el tema económico, que no sabemos si aquí o allí, pero bueno, nada, tenemos que seguir, confiar y no queda más. Cualquier compañero que se vaya ahora mismo, pues sí, no, yo la verdad que no tengo una noticia de esto ni de ningún compañero que le haya llegado alguna cosa ni nada. Espero que podamos seguir todos en el mismo camino, todos en el mismo barco hasta final de temporada, seguir haciendo buen año. Y luego, una vez de final de temporada, a alguien le llegan cosas mejores, pues ya cada uno que decida. No deixem l'àmbit del futbol perquè ja s'han donat a conèixer els guanyadors de la tercera gala Estrelles del Futbol Català, guardons que premien els millors futbolistes de la temporada passada. En categoria femenina, el premi ha recaigut en l'agarenca Marta Corredera. La jugadora del Futbol Club Barcelona, campiona de la Lliga i de la Copa de la Reina, ha superat a les votacions la també terrassenca Vicky Lozada, una de les 3 finalistes. El jurat no només ha tingut en compte els èxits de Correderas amb el seu club, sinó també amb la selecció espanyola, que s'ha classificat pel Mundial per primera vegada en la seva història. Els premis es lliuraran el proper 11 de novembre. El Club Palma de Pérez, dedicada a totes vosaltres.
Aquest diumenge només hi ha hagut un partit a la divisió d'honor d'hoquei herba. És el que han enfrontat, en categoria masculina, l'Atlètic i el Club de Campo a Can Sales. Els de Roger Pallarols s'han acabat emportant la victòria per 3-2 en un partit on han acabat remuntant dos cops un marcador en contra. L'Atlètic s'ha col·locat segon a la classificació després de guanyar aquest diumenge el Club de Campo per 3-2 a Can Sales. El partit corresponia al de la tercera jornada, però es va haver d'endarrerir per la participació dels agarencs a la ronda 1 de l'Euro Hockey League. L'Atlètic ha fet un partit molt seriós davant els madrilenys abans d'afrontar el derbi contra l'Egara. Els de Roger Pallarols han tingut oportunitats d'avançar-se en el marcador, però ha estat el Club de Campo el primer en marcar. Ha estat en el darrer minut del primer quart quan Joaquín Menini ha aprofitat un refús en un penal córner per fer el 0-1. L'empat no ha arribat fins a dos minuts abans del descans. Albert Beltrán ha punxat la bola en un penal executat per Marc Sallés i ha establert l'equilibri. L'argentí Leandro Tolini, tot un especialista en el penal, ha avançat de nou al Club de Campo als 3 minuts de la represa. I fins i tot els madrilenys han pogut fer el tercer, però Santi Morera ha tret la pilota de la mateixa línia de gol. A partir d'aquí, l'Atlètic ha estirat línies i ha buscat descaradament la porteria rival. La remuntada ha arribat en l'últim quart. Ignasi Guerrero, avançant-se als defensors madrilenys, ha fet el 2-2. El mateix jugador ha aconseguit el gol de la victòria 2 minuts per al final en un penal córner assajat. Tot el que sigui sumar per l'equip, ja per mi és suficient. Sí que és cert que per la primera setmana per un tema més físic, la segona per rendiment, vaig quedar-me fora de la llista, però bueno, jo no m'haig de reivindicar, els entrenadors ja saben el hockey que tinc, jo confio plenament en ells, ells també confien en mi, com s'ha demostrat avui, i avui tinc la sort que dos gols m'han acompanyat i han ajudat a la victòria de l'equip. Jo em quedo més amb la sensació d'equip que no pas amb els resultats, perquè avui perfectament haguéssim pogut empatar. Però l'equip doncs, dia a dia va creixent més. Avui penso que el primer quart ha sigut molt fluix, però a partir del segon quart, que també per marcador ens ha exigit més, doncs l'equip ha reaccionat i m'atreviria a dir que el Club de Campo amb l'equipàs que té ens ha generat molt poc perill, sobretot a la segona part els hem controlat relativament bé i amb atac doncs, nosaltres ataquem amb molta gent i això ens genera doncs, molts penals que hem tingut avui, moltes arribades a l'àrea i ens falta una mica aquesta qualitat dins l'àrea que a poc doncs ja l'entrenem i ja arribarà, però ja et dic, la sensació de l'equip és molt bona. Diumenge, al Pla de Bonaire, primer clàssic amb els dos equips empatats a la classificació. El Club Natació Terrassa continua líder de la classificació a la divisió d'honor masculina de waterpolo. El conjunt de Dani Nar no ha tingut aquest dissabte cap tipus de problema per superar el Catalunya, a qui ha derrotat per un contundent 18-6. Un parcial de 8-1 en el tercer quart ha acabat encarrilant la quarta victòria dels agarencs, que tenen 13 punts, un més que l'Atlètic Barceloneta, el Club Natació Sabadell i el Real Canoe. Sergi Mora, amb 5 gols, ha estat el màxim realitzador del partit, seguit de Ricard Alarcón amb 3. El proper dissabte, el Natació visita la piscina del Navarra. La primera cursa per la infància ha reunit aquest diumenge 750 corredors. La prova tenia l'objectiu de sensibilitzar sobre la pobresa infantil i recaptar fons per destinar-los a l'atenció diària de nens i joves en perill d'exclusió social. El Parc Vallès ha acollit aquest diumenge la primera cursa solidària per la infància, una prova amb l'objectiu de sensibilitzar sobre la pobresa infantil i recaptar fons per destinar-los a l'atenció diària de nens i joves en perill d'exclusió social. Una competició amb un recorregut de 5 km pels voltants de Can Jofresa. En total hi han participat 750 corredors entre la cursa d'adults i la infantil, el topall màxim que havia fixat l'organització. Un gran èxit per una prova amb gran sensibilitat social. Lo més important en aquest moment és veure la gent que s'ha mobilitzat per la conscienciació i la solidaritat amb la pobresa infantil, no? I lluitar contra aquest lacre que en aquest moment assoleix la nostra ciutat, no? I el país. El primer en creuar la línia d'arribada ha estat Redouan Roas, que s'ha pogut distanciar dels seus rivals a partir dels 500 metres. Bien, muy bien. Es un poquito dura porque hay muchas subidas y bajadas, pero bien, está bien. Había una bajada y apreté un poquito y dejé la distancia. Y me animé un poquito y bien. En categoria femenina, l'avançadora ha estat Lola Espinosa, que fins pocs minuts abans de la cursa no tenia previst inscriure's. Ha anat superbé. La sortida ha sigut molt, molt maca, amb la batucada, moltíssima gent, i m'he sentit còmoda, he anat avançant i, no sé, les sensacions m'han portat a la meta. Molt contenta.
Just abans de la prova s'ha reconegut la trajectòria de figures de l'atletisme com Jaume Leiva, José Vicente Muñoz o Bartolomé Serrano. Sí, la verdad que después de tantos años corriendo, pues siempre te hace ilusión que en Tarrasa se acuerden de mí, de algunos atletas que hemos estado pues viviendo siempre el atletismo y ayudando a la ciudad en lo que hemos podido. Els organitzadors han fet un balanç molt positiu de la competició per la bona resposta de la gent i esperen poder repetir amb una nova edició l'any que ve. Doncs una cursa més aquesta que hem pogut veure, i sobretot per una bona causa, Laura, el fet que sigui per obtenir fons per un col·lectiu, sobretot que pateix i malauradament el tema de la crisi, com és el col·lectiu infantil, la qual cosa ens alegrem molt que hi hagi aquestes i d'altres iniciatives solidàries, a més, d'esportives aquí a Terrassa. I tant, Joan. Gràcies. Ens expliques més demà. Vinga, adéu. Vagi bé. Doncs posem aquí el punt final a l'informatiu. Ja sabeu que podeu connectar-vos a Facebook i Twitter, on tindreu més informació, i també al terrassadigital.cat. Gràcies per la vostra atenció un dia més. Que vagi molt bé. Fins demà.